És el quart any que preparem teatre i el segon que preparem el playback. Ho portem per les extraescolars. Nosaltres fem extraescolar de teatre i després per fer el playback, a l'hora d'anglès i francès, també ho preparem. El playback aquest només el preparem el primer semestre perquè normalment el fem per la Marató de TV3, fem que coincideixi.